I el primer que ha fet ha sigut passar i llegir el temps. 2:17:13. Atenció a aquesta parella que es ve per allà. Em sembla molt que ella està marcant un ritme per ajudar amb ella. Per darrere hi ha una altra parella també de corredors, però són 3 per darrere, que no en diu 2. Ell li va donar indicacions, ella està amb la barbeta aixecada i contenta. Ell només fa que tingui coses boniques. Maco tenim, maco tenim. Des d'aquí fem aquest aplaudiment. Vinga, maco, tenim això. Molt bé! Quin somriure més maco. Clar que sí. No vaig donar el peu a allà, uns més. Bueno, doncs aquí ve Whitney Houston i els bodyguards, i els guardaespaldes. Ben flanquejada ella, Ben flanquejada, Molt bé. Dos persones més que es venen allà, dos corredors més que es venen pel final d'aquest carrer. El vehicle oficial amb el cronòmetre comença a fer un disparo de foro.